Ei, hola! Just acabo d'arribar a casa. És que tinc tant de temps, ara que utilitzo la intel·ligència artificial per treballar, que tinc temps per treballar, per estudiar, per fer esport, per cuidar la meva alimentació, etc. I tot això amb les noves eines d'intel·ligència artificial. Tu també vols tenir el mateix temps que jo? Doncs què fas que encara no em segueixes? Subscriu-te en aquest canal i veuràs eines que et faran estalviar-te un munt de temps en aquelles tasques que no t'aporten cap valor per poder-te centrar en aquelles que realment t'aporten valor i aquelles que gaudeixes de veritat. AI in the classroom, watch us grow. Future of learning, you gotta know. Tech and minds together, let's flow. Education redefined, whoa, here we go. Doncs em presento. Soc el Nil i soc professor de formació professional a Barcelona. I des de que em vaig començar a interessar per la intel·ligència artificial he vist que hi ha un munt d'aplicacions que es poden traslladar als instituts perquè tots treballem d'una manera molt més eficient i deixem d'escoltar els nostres companys queixar-se tota l'estona de «Ai, és que no tinc temps», «Ai, és que tant de bo vingui un altre pont», «Ai, és que no puc fer res per les tardes perquè treballo tot el dia i estic corregint», bla bla bla. Doncs perquè aquests ploraners deixin de queixar-se, tenim la solució, que és la intel·ligència artificial, és l'automatització de processos. Què et semblaria poder redactar les actes de les reunions de manera automàtica, corregir molts dels exercicis de manera automàtica, actualitzar els inventaris dels laboratoris o de la biblioteca de manera automàtica, poder escoltar el contingut que després hauràs d'ensenyar a classe d'una manera resumida en un podcast mentre estàs al gimnàs o mentre estàs cuinant, fer les programacions de manera automatitzada, fer el seguiment de les programacions de manera automatitzada, fer un seguiment dels alumnes i les seves faltes de manera automatitzada. És que hi ha tantes coses que podem fer i després en comptes de queixar-nos de que no tenim temps, de que ens paguen poc, escolta, doncs mira, anem a dedicar-li menys temps a treballar amb les eines d'intel·ligència artificial i anem a dedicar aquest temps a crear valor amb altres coses que potser ens puguin donar un altre ingrés econòmic. Anem a aprendre a invertir, anem a aprendre a fer una cosa nova o anem a invertir en el nostre cos o en la nostra ment. No sé, tenim moltes possibilitats i amb les eines de la intel·ligència artificial se'ns treuen totes les excuses. Ja no en tenim. És una gran notícia, perquè ara realment sabem que tenim a les nostres mans la gestió del nostre temps. Jo, si no fos per la intel·ligència artificial, no tindria temps de tenir un canal de YouTube d'intel·ligència artificial. Imagina't. O l'any passat, abans de començar a incorporar totes aquestes eines, que eren els meus primers anys de profe, estava tancat a casa corregint, preparant les classes, etc. Fins que m'he donat compte que hi ha eines que em poden facilitar la meva vida. I per això he creat aquest canal, per poder-te ensenyar a tu i als teus companys, als teus alumnes i a qui sigui, eines perquè tu també puguis estalviar-te temps en el teu dia a dia. Llavors, si això et sembla interessant, si realment tu també vols invertir aquest temps de mirar els tutorials que aquest proposo en aquest canal de YouTube per estalviar-te temps en el futur, subscriu-te al canal. Veuràs que et proporcionaré eines superinteressants. Ja en tens unes quantes penjades i moltes més venen. I a més, tots aquests continguts que estic publicant caduquen, perquè la intel·ligència artificial avança rapidíssim. Llavors, si no et vols perdre aquests avenços, m'has de seguir, perquè aquest és l'únic canal en català i potser també en castellà que et proporcionarà eines útils específiques pel sector de l'educació. Perquè jo ja m'encarrego de fer el filtre de totes les eines que n'hi ha, de triar aquelles
que són útils específicament per l'educació. Així que no triguis més. Ja està, ja t'he convençut. Subscriu-te al canal i no te'n penediràs. A més, si vols tenir contingut exclusiu, subscriu-te també a la newsletter de LinkedIn, que trobaràs el link a la descripció del perfil. I també em podràs seguir a Twitter. Així que, vinga, clic, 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 i ens anirem veient totes les setmanes amb vídeos superguais. Vinga, ens veiem en algun vídeo.